Hola, benvingudes i benvinguts a Xoxines Català Fàcil. Jo sóc la Glòria Seguí, creadora d'aquest canal de YouTube de Xoxines Català Fàcil i també creadora del compte d'Instagram amb el mateix nom, que tot forma part d'un projecte que he creat per ensenyar català. Avui us porto una nova secció de barbarismes. Ara us diré una frase i escolteu-la atentament i a veure si detecteu quin és el barbarisme que dic. El diumenge passat vaig quedar amb la meva amiga Eni i vam disfrutar molt parlant al Cafè de l'Òpera. Ja el teniu? Efectivament, disfrutar. Disfrutar és el barbarisme. Per quines paraules el podrien substituir aquest verb, que és un barbarisme, en català? Doncs tenim, per exemple, gaudir, passar-ho bé, xalar, sentir plaer, fruir, divertir-se. Aquests serien els verbs que podríem fer servir per substituir disfrutar. Evidentment, depèn de la frase i depèn del context, uns van millor que uns altres. Llavors, en aquesta frase que us he compartit, com la podríem dir? Doncs, el diumenge passat vaig quedar amb la meva amiga Eni i vam gaudir molt parlant al Cafè de l'Òpera. O també podria dir, vam passar-ho molt bé parlant al Cafè de l'Òpera. O també podria dir, ens vam divertir molt parlant al Cafè de l'Òpera. Doncs res, espero que us hagi contribuït a aquesta secció, a aquest nou barbarisme. És un barbarisme que diem molt i bueno, si el podem canviar i dir-ho per alguna paraula original en català, doncs, com sempre dic, millor que millor. Així que res més, ja sabeu, doneu-li un like, sisplau, en aquest vídeo i si us voleu subscriure en aquest canal, doncs endavant. I recordar-vos que dono classes de català en grup aquí a Barcelona i també de manera individual per tots els nivells de l'aprenentatge de la llengua, o així com més general, per aprendre el català d'una manera més general, o si hi ha coses específiques que algú vulgui aprofundir o millorar, doncs també. Així que res, gràcies i fins la propera. Adeu!